Soc en Joan Rioner, de l'editorial Piscina en Petit Oceà. Us vull presentar aquesta novetat, que en són dos, una en català i una altra en anglès. La granota vol ballar, pels més petits de la casa. Text de Joana Samarreta i de la tarragonina també, Mar Borrajo Valls. La traducció en anglès a càrrec de Matthew Tree. Bon Sant Jordi.